De tal manera que amb aquest escenari és difícil que el president es pugui arrencar a fer una convocatòria si no és que oblida aquesta necessitat de fer llista única i si ha bé, perquè la cosa no dona per esperar gaire més, a fer una convocatòria, dissoldre el Parlament i fer una convocatòria amb llistes, diguem-ne, com les tradicionals, intentant pactar com a mínim un primer punt molt clar i molt definitiu que indiqui això que hem dit, que si anirà per aquest camí d'una declaració unilateral d'independència, quan es pugui fer, evidentment, després, potser no immediatament, sinó amb un primer intent de connectar amb el món exterior, és a dir, o sigui, seria, en realitat, jo ho entenc així, és que es pot diferenciar. Seria una declaració unilateral d'independència immediata que no és una proclamació unilateral d'independència immediata. I en l'entremig hi ha d'haver tot un plegat de negociacions o de creacions d'elements d'estat, un del qual, per dir el més important i el definitiu, seria crear una agència tributària com Déu mana, com il faut, perquè comenci a treballar l'endemà mateix, passat 30 minuts. A veure, estem en un terreny, diguem, difícil i que jo recordem que domino poc, per tant, poder la meva opinió sobre tot això de la DUI, tot això té poca importància perquè no tinc els mecanismes per saber la viabilitat de tot això, no? Sobre en Mas sí que m'agradaria dir una cosa. Jo crec que tampoc s'ha tingut poder prou en compte. Ell porta el que porta al damunt, diguem, no? També. Jo crec que qualsevol que el substitueixi, que possiblement si anem a unes eleccions no de llistes sinó en partits separats, hi haurà un canvi de lideratge, diuen totes les enquestes, i bueno, ja en parlarem després al cap d'uns mesos, no? També no és gens fàcil el paper, ni des del punt de vista polític ni des del personal. Jo crec que és d'una duresa enorme. Fins i tot el partit, que tots podem estar d'acord, jo com que no soc d'aquest gremi, diguem, em parlo amb llibertat i en aquest cas en positiu, no? Jo crec que s'oblida moltes vegades des de les esferes d'Esquerra, que jo entenc que Esquerra està en vigílies d'un èxit electoral important, sobretot el de les municipals, i per tant és raonable i és just que Esquerra aspiri a aconseguir, diguem, aquest bon resultat. Però s'ha de tenir en compte que Convergència ja ha pagat un preu molt alt per tot aquest procés, ja ha perdut molts vots en tot aquest procés, simplement per donar la sensació de que anava deixant, diguem, que això es portés d'una manera massa col·lectiva perquè hi ha part del seu electorat. És a dir, clar, aquí tothom pensa només en ell mateix i tothom diu, bueno, a mi això no m'afecta, però la gent ha d'entendre que hi ha partits que tenen electors que ho veuen diferent i per tant n'hi ha molts que ja s'han enfadat amb Convergència perquè Convergència feia unes coses que igual tu o jo trobarem normals, però hi ha uns electors, és a dir, és indiscutible des d'una mirada una mica distant i objectiva que Convergència ha pagat un preu ja en aquests moments. Per tant, també és just que en el moment actual es pensi que també és normal que Convergència busqui un lloc on enganxar-se i atrapar-se. Jo crec que en Mas hi ha un element més que aquí que estem en confiança, encara que això ho pengin en el seu ull, jo crec que es pot dir, compte que no tinguem un disgust. És a dir, jo crec que en Mas, els que diuen que es vol arrapar la cadira, estan molt equivocats. Jo crec que en Mas en aquests moments té la sensació que li ha tocat un marrón, no el del procés que li fa il·lusió i que jo crec que ell pensa de veritat, diguem que si se'n surt estarà content i orgullós d'ell mateix, però el marrón del partit en la situació en què li ha tocat gestionar-lo, la coalició, no crec que li proporcioni moltes satisfaccions personals. Per tant, ell en qualsevol moment, si veu, diguem, que no té prou gent que hi cregui, pot dir, bueno, doncs mira, passa i clar, aleshores ens hem de situar i jo crec que tothom, que tots els líders en aquest procés han de pensar
no en allò que creuen que podrien fer en la situació actual, sinó allò que creuen que podrien fer segons com vagin derivant les coses i segons qui vagi quedant aparcat de tot això. És a dir, si d'aquí n'aparquem Iniciativa, si d'aquí n'aparquem Unió, si d'aquí n'aparquéssim una part, ni que sigui petita, de Convergència, bueno, jo no sé si m'agradaria ser gaire el líder del partit que guanyi les eleccions quan es facin, diguem, no? O sigui, aleshores, jo entenc que també tothom digui, bueno, escolta, qui no hi vulgui ser, i a més no és just que jo hagi de pagar el preu dels dubtes dels altres. Bueno, per tot això, ja dic, jo que intento mirar-m'ho, ara quan parlo intento posar-me fora i mirar-m'ho com a observador. Dic, bueno, però ja torno a dir el que he dit abans, de causes justes al món que fracassen n'està així. I la gent diu, doncs era totalment just, sí, però bueno, no se n'han sortit, és que el món a vegades és una putada, no? Per tant, jo crec que en aquest cas convé, i els que ens ho mirem de més lluny pensem, a mi això només m'interessa, a mi no m'interessa ni el follon ni l'èxit momentani, a mi només m'interessa si arribem a la fi i això és positiu per tots, i per tant realment aconseguim un país més just i més pròsper per tothom, no? I per descomptat més lliure, que ja si hi hem arribat vol dir que ja ho seríem, no? Bueno, o sigui, jo crec que s'ha de fer molt l'esforç de posar-se en la situació dels demés, i això no és fàcil. I una última cosa que potser abans m'he deixat, i perdoneu que m'enrotlli tant, perquè he dit que no ho faria, i jo crec, igual que he dit abans, que Catalunya és un país petit i que per tant només units, o sigui, jo és que sincerament, si al final quan arriben les eleccions no s'ha produït un procés d'una relativa unitat, jo aniré a votar, però aniré a votar molt desanimat. Jo la meva confiança serà mínima en tot això, perquè a veure, quan tu mires els antecedents electorals i les mobilitzacions i els antecedents electorals a l'estranger i l'evolució dels moviments electorals a l'estranger amb els resultats que s'han produït quan ha arribat el moment de la veritat, en processos que acaben generant dubtes i posa a la gent que és legítim. És que aquí tothom es pensa que tothom ha de ser com un mateix, no? Aquí cadascú té les seves circumstàncies, no? Doncs quan mires tot això, dius, això només és possible si tothom que hi creu va junt. Perquè hi ha molta gent que no hi creu també aquí, Jo, clar, també a vegades ens moguem tots en cercles que són molt del mateix pal. Jo per la meva feina em moc a molts llocs, hi ha molta gent que està en contra de tot això, o molta gent que em passa, o molta gent que té dubtes, o molta gent que no vol triar, que no vol escollir, i per tant tot això, insisteixo, si no es va junt, i després una última cosa, que això ja podem arrisco molt, diguem, a opinar-ho, però jo crec que aquests que parlen de les famoses finestres d'oportunitat tenen raó. Hi ha una finestra d'oportunitat, no serà molt més llarga. En contra del que diuen alguns, que això és un procés que anirà més, no té per què. I el món, amb altres processos similars, no diu això, perquè entre altres coses hi ha altres moviments amb molta ambició i amb moltes ganes de posar damunt de la taula debats molt importants, que ara no ho fan perquè creuen que tenen poca possibilitat d'aconseguir l'atenció de tots nosaltres, però que d'aquí un temps, d'aquí uns mesos, d'aquí un any o 2 anys, diran, escolta, ja ho heu provat, no us n'heu sortit, ara em toca a mi. I ara vull plantejar jo, doncs, per exemple, els que volen plantejar una mena de revolució social, que tenen tot el dret, perquè hi ha hagut prou coses com perquè la gent s'emprenyi i cregui que també ara és el moment i que també és ara, i que també els hi passarà, i que per tant també estan molt neguitosos, no? O sigui que jo crec que compta amb les frustracions de tot això, perquè molta de la gent que està ara molt entusiasmada pot decantar el seu entusiasme cap a altres objectius si els veu més realitzables d'una manera més immediata, no? Per tant, jo crec que aquesta oportunitat d'ara o la saben gestionar molt bé, ja dic, jo peco d'això, que intento posar-me fora i per tant no hi veig cap problema, és que jo encara no entenc on són els problemes. És a dir, si de veritat volen arribar a no ser un, doncs igual que tots, segurament molts de vosaltres us heu menjat marrons cada 5 minuts en tot aquest procés, no sé per què no se'ls mengen els altres, diguem, no? I per què no aparquen tot això i ja discutirem d'aquí un any. Però és que és molt gros fer la independència d'un país per un procediment pacífic i democràtic en el món occidental. Si estiguéssim en un món de convulsions i violències i no sé què, diria, mira, si ets més fort que l'altre, al final et serà fàcil.
però estem parlant d'una cosa radicalment diferent. Estem parlant de fer les coses des del diàleg, des del compliment, diguem, de tots els principis més elementals que hi ha a l'Europa occidental en relació a les pràctiques polítiques, diguem, més democràtiques. És a dir, bueno, no és gens fàcil, i insisteixo, la força ho fa imparable, la debilitat jo crec que ho fa impossible. Alguna altra paraula? Ara em sap greu parlar perquè, ja ho dic, perquè a vegades jo mateix m'avorreixo a mi mateix de sentir-me. Estic en un bucle jo mateix amb mi mateix, m'afaito al mirall i sempre veig el mateix. Aquests dies ens passa. Sí, però potser tu mires una mica des de la perspectiva d'un palet fora. Els que estem a l'assemblea, doncs clar, vivim intensament tot això. És el tercer cop que fem aquesta activitat i els altres ja he dit, doncs heu de conèixer que jo ja estic instal·lat més en el 10N que en el 9N. El 9N és un tràmit que cal passar i soc voluntari com a servidor públic, espero que em toqui a l'Institut Secretari Coloma, que és el meu fill, i allà ja espero fer el paper que toca, però i que votem molts. Però el 10N, o sigui, la meva seqüència és 9N, candidatura de país, jo sí que la vull, ara intentaré explicar-la, eleccions plebiscitàries, guanyar i negociar, i d'aquí 10 anys ser independents. També m'arrisco una miqueta, no soc mediàtic, però és un procés de negociació, no ens enganyem, això d'aquests que diuen que surten al balcó són per volenteniment. Negociar serà dur, això sí, ens ajuda un arbitratge exterior, si no, no sé ni si serà. 10 anys no passa res, potser els que tenen 85 anys, la meva mare, quan em sent que li explico, em mataria, però el meu fill potser no tant. Aleshores, jo soc molt exigent quan dic el de la candidatura de país, i ho exigeixo. Ho exigeixo perquè crec que tinc raó de fer-ho. Espero no ser l'únic. Perquè els exigeixo als partits que facin una mica el que tu has dit. Oi que nosaltres ens sacrifiquem molt i destinem moltes hores i ens mengem marrons i aparquem la nostra ideologia moltes vegades? Perquè jo em sento a dir pels de la CUP que soc de Convergència, pels d'Esquerra que soc de la CUP, pels de la CUP... Això vol dir que vaig bé, també és veritat. Però jo vull exigir, i vull exigir una llista de país, però no perquè sigui una llista cremallera de partits polítics. Tu has dit abans, i m'ha agradat que pensis com jo, això sé. És que es pot fer una llista molt bonica, trufada de gent molt important de la societat, que per cert sempre és civil. Fem aquesta redundància de societat civil i no ho he entès mai. És una redundància, no som ni militars ni capellans. Per tant, som sempre civils. Seria preciosa una candidatura que tingués present totes les sensibilitats i que l'únic que fes és que després fes un govern de totes les sensibilitats, gestionant tot allò que has dit tu, que és la misèria, no ens enganyem, fins que no aconseguim obrir la caixa, gestionem la misèria, sigui el Mas-Colell el conseller d'Economia o sigués l'Herrera, que es veu que si obre el calaix has de trobar diners. Per tant, jo sí que els exigeixo molts partits que facin aquest esforç. Quan ets militant d'un partit polític, imagino que et poses unes ulleres i aquells vidres et fan veure la realitat d'una determinada manera i llegeixen coses que els altres no llegim, perquè nosaltres aquí som militants del país i no calculem si guanyarem o perdrem regidors, ens ho mirem, jo soc d'aquells que llegeix per ordre alfabètic tots els pobles, intento donar-los al cap, etc., però vol fer l'anàlisi. Però jo els exigeixo sacrifici. O no estem davant d'un moment excepcional? Quan hi ha hagut un moment excepcional en aquest país? Del 39 ençà. I per tant, si no som capaços de fer-los entendre o que ells entenguin per si sols, jo soc pessimista que entenguin per si sols, però si no som capaços de fer-los entendre que estem vivint un moment excepcional i que per tant requereix solucions excepcionals, no sé pas què farem. Jo no penso que si després es presenten sueltos, després siguin capaços de posar-se d'acord. Cony, si no es posen d'acord ara. Hem d'imaginar que l'endemà d'unes eleccions, per molt que hagin decidit no sé quantes coses, tu has dit matisos. No, perquè jo en el fons quan deia allò volia dir. No, això es fa amb una llista de país. Hauríem de mirar que quedés fora de la llista de país el mínim de gent possible. I per acabar, ara a l'assemblea li toca el moment aquell de patiment. Per què? Doncs perquè fins ara tot era molt bonic, exigíem coses que sabíem que ens deien que sí perquè estaven lluny,
però ara ens començaran a posar-nos-ho difícils, perquè un et dirà, em dius això, no em dius això, de qui vas a favor, de qui ets, del pare o de la mare, i això és una postura que serà complicada de gestionar. Per tant, també enfortim-nos, perquè fins ara hem sigut una mica, no és un insult, però m'incloc una mica teletubis, si tot era bonic.